Hola a tothom. Benvingudes i benvinguts en aquest canal nou de YouTube on vull compartir cada dijous a les 8 del vespre la meva passió per la música amb tots vosaltres. En aquesta sèrie d'audiovisuals que anomeno Muses, em proposo fer una nova creació musical a cada audiovisual. El món que ens envolta i les vostres propostes seran la meva inspiració. Avui us presento una nova creació musical. Es diu Esferes. Farem servir d'inspiració aquest meravellós i enigmàtic quadre que s'anomena Galatea de les Esferes, de l'any 1952, ni més ni menys que d'en Salvador Dalí. En ell em vaig inspirar per una obra, per un ballet de fa uns quants anys, però vull tornar a recuperar aquesta font d'inspiració. Així que recupero aquest quadre i conforme vagi creant la peça aniré verbalitzant en veu alta, cosa que no és usual a mi perquè sempre creo per mi mateix, vull dir que no necessito explicar-ho a ningú, però amb aquesta experiència de YouTube aniré verbalitzant, aniré explicant el que em ve pel cap, no? Bé, és una obra de lo que he llegit i de lo que m'he informat, és una obra del 52, com dic, que per tant és relativament recent en data de l'esclat de les dues bombes atòmiques a Nagasaki i a Hiroshima l'any 1945. Salvador Dalí sentia una atracció curiosa pel món de les ciències, per les matemàtiques i per la biologia molecular. I aquí ens retrata aquestes esferes misterioses i curioses en perspectiva central. Si ens fixem, la perspectiva se'n va just a la junta de la part dreta del llavi de la model. I la model d'aquest quadre no és ni més ni menys que la seva musa. Per això he volgut començar per aquest quadre, per començar aquest cicle que es diu Muses, perquè la seva musa era Gala. Bé, què veig aquí? Veig l'al·lusió de la figura que utilitzàvem, la forma en què aquest tombar cap a un costat, aquest mirar cap a baix, aquesta serenitat, aquesta pau que genera aquest rostre de la seva Gala, en al·lusió a les verges que retrataven els seus admirats Rafael i Velázquez. Per tant, és una obra molt mística o molt espiritual, almenys a mi així m'ho inspira, i també s'enquadra en una època en què Salvador Dalí se sentia atret per les figures místiques, com he dit, d'aquests dos pintors i d'altres com Leonardo da Vinci, no? Molt bé, doncs aquí estem a la partitura. Com veieu, he muntat el muntatge perquè pugueu veure'm si vaig a tocar el piano, si m'hi fico aquí en el teclat la partitura i com vaig creant la peça. I la partitura conforme va naixent aquesta peça, que ja veieu que ara estem en el moment aquest crític i pavorós que tenim els creadors de la pàgina en blanc. Aquí no hem escrit encara res, està per néixer. A veure, sona bé. Vale. Doncs molt bé, anem a veure què em diu aquest quadre. Vale? Aquí tenim clarament el nom que ho determina, serien esferes. Vale, m'estic imaginant l'esfera a nivell musical, amb una mena de loop, de figura irregular, per això m'estava imaginant amb un loop de 5 notes,
perquè si són 4 em resulta la quadratura o la qüestió curiosa que em resulten quadrades, no? En canvi 5 però no ho tinc clar. No. Potser m'estic complicant molt la vida. Si comencem amb uns acords. Massa. Ha d'haver-hi serenitat. Poder això seria suficient. Vale, no em desagrada. Agafarem aquesta primera idea, vale? És un pèl previsible, ho sé. Vale, i podríem inventar-nos un quart acord. O sigui... No. A veure... És una petita diferència. De fet, estem parlant dels primers 3 compassos, o sigui que realment encara no hem fet gairebé res. Ok, a veure, ahir si comencem fort, o mezzo forte, i com un eco, mantenim pedal. Ara sí. El tempo penso que avui el sento una mica més amunt. A veure... És andant igual, però que m'adoni més aquesta impressió com de loop, perquè clar, amb el tempo tan baix, vamos a veure, doncs és andant igualment, però pujarem aquí 96, a la mesura metronòmica. Aquesta esquerra que es va repetint em dona tota l'estona aquesta sensació de loop. És idèntica, sempre igual, i vaig variant la dreta. Vale, ok. Vale, aquí mantindria, o sigui, aquí hauríem fet... Aquí mantindríem aquesta melodia.
i jugaríem, deixaríem amb el pedal. No, perdó. Aquí aquesta sonaria fluix, molt fluixa. Vale. Aquí de fet no destaca la part melòdica de la dreta, que és el teclat no té aquesta capacitat, però aquí seria el pianista que hauria de destacar-ho, perquè jo vull que continuï destacant la melodia. O sigui, la melodia va fluctuant, va fent aquesta fórmula rítmica una mica estranya, perquè de fet el quadre ja és estrany, ja és una mica estrany, i la idea seria aquesta. I això de continuar, té aquesta cosa així com de vals, no? Com és ternari, a més són fórmules de 3 compassos. A veure... Good. I si venim de darrere, o sigui, de la part alta, veiem. Tot queda com suspès, com si estigués en l'aire. Aquesta és la sensació. Sí que hi ha una melodia, però és misteriosa. Ara es queda a la tessitura mitja del piano. I amb aquesta escorxera recordem una mica aquestes línies. I aquí ve aquest concepte interessant i importantíssim, jo crec, que és que per molta cosa que ens ensenyin en la carrera musical i que aprenguem, quan més aprenguem millor, això que ho tingueu claríssim, quan més aprenguem millor, però a la fi, en el moment de la veritat, en el moment de crear, t'has de deixar portar pel teu instint. Sí que és veritat que hi ha unes certes lleis, hi ha unes formes de fer que ens ajuden, els creadors i els que ho esteu escoltant, a no perdre's i que el discurs musical tingui sentit i conforme avança en el temps no perdi interès. Per alguns perdrà, per altres no. Això ja és molt subjectiu, no? Però només vull destacar el concepte d'instint, de què te genera en aquell moment. A vegades és justificable verbalment, moltes vegades no. És música. Sí. Vale, aquí col·locarem el timing, perquè la idea d'aquests espais de creació musical que he fet aquí a YouTube és que no m'allargui més d'1 minut. Què me genera 1 minut de música? Quan em costa a mi en concret, depèn de la inspiració, del moment, què m'acosta 1 minut. I hem de, a més m'agrada acotar, perquè ja heu vist que abans quan arribem amb la partitura completament en blanc és el pavor, és el terror de tenir que complir això. Una vegada entres en una mena de... bueno, és com quelcom que avança amb tu, que t'està empenyent, que t'està tirant cap endavant, i llavors és un altre feeling. Però a l'inici, abans no has començat, bueno, és durillo a vegades. I després venen els dubtes, és veritat. Tot això per dir-vos que
No m'avui accedir d'un minut, això que us deia abans. Estic sentint una harmonia que no trobo encara. Què? Funciones o no funciones? Vas bé? Me deixaràs treballar? Tecnologia? Podré? He decidit que aquí havia repetit això i li havia canviat l'harmonia. Això em resulta una mica més com a final o com a conclusió. No m'acaba de convèncer aquesta idea aquí, aquest canvi harmònic, així que em penso que el canviaré. No sé si me'n recordaré. La meva memòria efímera, veurem si funciona. En aquest punt m'agrada haver tret la mètrica o trencat la mètrica, perquè una melodia que en principi estava concebida com a ternària, para tara toba tam pararam pam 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 pararan pam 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 pam. En fi, varia a quaternària, que seria aquesta secció d'aquí. I li dona aquesta cosa així com d'inestable, no? Similar a una mica al quadre. En canvi, l'esquerra és ternària. I ho analitzarem d'aquí una estona, quan tornem a treballar. En principi ho deixem. Però fixeu-vos que ja hem arribat al minut. Ok? Bueno, no està mal. Però el decrescendo el faríem des d'aquí. Ja tornem a ser-hi aquí. Us haig de dir que el que de l'últim moment fins ara he parat a dinar, he parat a fer el dinar i hem dinat i ara torno a posar-me davant de la partitura, d'aquesta partitura que he creat, a veure què tal sona, a veure com ho sento. Això és important. En aquestes propostes de muses, no sé si ho podré fer sempre, aquestes aturades, però són importants. Aturar. Tu estàs amb el brugit creatiu i ho vas, queda lleig dir-ho, vas vomitant tot, et va sortint tot, vas tenir una idea, arriba una altra, a vegades es solapen, com heu pogut veure, i l'estat en el qual entres és d'un cert neguit, un cert com angoixa o com excitació, és adrenalínic, realment ho és. I és bastant esgotador, no us sembla, però és bastant esgotador, perquè bueno, és tractar tota l'estona amb les teves pròpies emocions, no vols que se t'escapin les bones idees quan tu creus que les tens, i a més entres dins d'un estat que pel que sigui t'altera molt. I llavors perds una mica la sensació freda i distant de les coses, perds una mica l'estat real de les coses i l'estat real de la música que estàs fent, val a dir. Per això és important consultar-ho amb el coixí que diuen. És important parar, deixar passar un dia, a vegades deixar passar diversos dies i tornar-ho a mirar, perquè les coses varien. Com aquesta ensoñació, com en somnis, que és com es veu el personatge, com es veu la gala, com si s'acabés de sortir d'un son o estigués a punt d'entrar-hi, aquesta Venus, aquesta verge de les pintures renaixentistes que està així amb el cap caigut en contemplació mística.
o en èxtasis, no? Seria una mica aquesta la idea. Així equivarien d'aquesta manera. Yes. Vale, això seria un piolento. Ara hauria de sonar més bé. Vaig a fer el següent i anem a escoltar-la.